el Cristian Herrero i la Carla Glofré, R4 i R2 de Cirurgia General de l'Hospital Germans Trias i Pujol. Ens trobem ara mateix a la sala de residents, que és una sala on passem molta part del nostre dia a dia, a part de la zona de quiròfans que veurem després. Abans de res, ens agradaria felicitar-vos per haver superat aquesta etapa del MIR. Explicar-vos que per any en el nostre hospital comencen 2 residents cada any i com a novetat aquest any 2023 s'incorpora una tercera persona, de forma que hi haurà 3 places per poder accedir a començar la residència del nostre servei. Aquí ens trobem a la part de l'àrea de quiròfan, que és on passem la resta del dia. A Cirurgia General com a tal contenen totes les subunitats. Tenim cirurgia de colorectal, cirurgia de mama, de la paret abdominal, d'esofagogàstrica, de patologia pancreàtica i una unitat de cirurgia d'urgències. Des de part del servei sempre s'estimula molt que puguem anar als congressos, que publiquem, que tinguem tesi estructural. I res més, dit això, només volem convidar-vos a que us apunteu a la jornada de portes obertes que us deixaran aquí l'enllaç, que tindrà lloc entre el 20 i el 24 de març, per respondre-vos a totes les preguntes que tingueu i donar-vos tota la informació que necessiteu per tal que podeu venir a veure'ns.